Capítol 206. Con la gloriosa Santa Anna suplicava a la seua sagrada filla que es conforteus en els seus dolors. Les seues santes dones besaren les mans a la seua senyora. Venint primer la gloriosa Santa Anna, s'acostà a la filla tan amada i l'abraçà tan fort que semblava que se la volgués posar dins l'ànima, i li besava la boca, i els ulls i les mans, mirant-li la cara tan morta i tan alterada, i deia: «Oh, filla i senyora meua, i com es mostres en la vostra cara els dolors que heu sofert? Oh, filla i senyora meua, i quan sereu fora de la misèria del món i jo us veig en cos i ànima regnar en el paradís, segons el vostre fill ha promès, el qual ha decidit que vos resteu algun temps al món per conservació dels creients en la seua fe. I, puig que sa majestat ho ha ordenat, vos, senyora i filla meua, prengueu amb paciència, car bé sé que dolors infinits us acompanyaran el temps que aturareu en la vida mortal, recordant les penes que heu vist passar al fill per vos tan amat, i l'enyorament de la seua vida us serà turment sense repòs.